Més del dièsel a Citroën. Citroën, sempre a l'avantguarda en tecnologia dièsel, presenta el nou Xara Picasso HDI 110 cavalls amb overboost i ho celebra amb les ofertes més potents. Xara Picasso HDI fins a 4.000 euros d'estalvi. C2 HDI i C3 HDI, 2.400 euros d'estalvi. Més del dièsel a Citroën. 1516, una cervesa excepcional, presenta un home excepcional, Gavin Hastings. Durant la meva carrera he guanyat dues vegades els Cinc Nacions. Però això no ha estat el millor. Ni la satisfacció per la feina ben feta, ni els aplaudiments del públic, ni tots els assajos obtinguts. El millor ha estat compartir una cervesa excepcional amb els meus rivals després de cada partit. 1516, la cervesa excepcional. A més... La competició més dura. Els supervivents. L'objectiu. El somni. Els dos millors equips d'Europa de 2003, cara a cara pel lideratge del seu grup. Futbol Club Barcelona Benetton de Treviso. Dimecres a la nit, bàsquet d'altura a TV3. Per més voltes que hi donis, els fets són els que són. El que realment marca la diferència és des d'on els mires. Eleccions Generals 2004 a TV3. La informació al teu costat. T'apassiona la xocolata. Link presenta la xocolata més pura. Excel·lents. 70, 85 i 99% de cacau. Link, mestre xocolater suís des del 1845. Senyora, què ha passat? Miri quin desastre. És la calç, ha embussat aquesta mànega. I la resta, fins i tot està pitjor. Calgon. I després d'una altra cosa, tu tries què vols veure. Un capítol de Aló, Aló o un de N'hi ha que neixen estrellats. Vota a través d'aquesta adreça electrònica i el dimarts en sabràs el resultat. Sí? Jaume, quina pel·li feu la setmana vinent? Fargo, les germans Coen. Oh, boníssima. Molt bona. Gràcies. Hola, molt bona tarda. Canut! Vull l'últim gol del Ronaldinho. El tens? Efectivament. Ara li baixo. Qui hi ha? Tomàtic, em vull fer sòcia del Club Super 3. No et moguis, Caravaggio, i te n'informo, Super. Gràcies, Tomàtic. El que més t'agrada de la televisió de Catalunya ja ho tens en un nou portal. tvcatalunya.com. Tot quan tu vulguis.